una moto. Pinyó, bueno, tot amb Barcelona a la cadena. Aquest motor és d'esperaria. A veure aquest, si no té collons... El Tito arribava dalt amb quarta, això arribava amb segon. A més té 15 corredors o 18 són. Pues has de pujar d'aquella manera, com pujo jo. I ens apuntem. I la vorera de no pot arreglar tot. La veí no vol problema. De reparació dels carburadors. Una 1000, aquest no sap. Si podia per fer de punt. Ells pujaven quarta. Ja, si haguéssim tingut el Jeep encara haguéssim estat un camí per aquí i veure aquest amb una paella la podella. Això és una estava tot preparat. El que estirava, que porta un mono de derbi. Tot anal, no està. Però no t'has de tirar a tocar el mono? Home, que sí, els bons porten ja.